La sostenibilitat i l'economia circular s'han convertit en el principal motor de les empreses tèxtils europees per augmentar la seva competitivitat en base a la innovació. El nou paradigma pretén transformar l'economia lineal de matèries primes, producció, producte i residus en una economia circular amb l'impuls dels nous models de negoci basats en ecodisseny i eficiència de recursos, valorització de residus dins de la cadena de valor tèxtil, col·laboració intersectorial i simbiosi industrial. L'AEI Tèxtils, el clúster català dels materials tèxtils avançats i els seus membres tenen diversos casos d'èxit que impulsen la sostenibilitat i l'economia circular. Aquests resultats són fruit dels esforços de cooperació i innovació del clúster. Alguns exemples són CP Aluart, producció de teixits i peces de protecció fabricades amb ampolles de plàstic reciclades. Polysilk, fabricació de fils d'origen natural i biodegradables. Hidrocolor, millora del tractament d'aigües residuals i l'eficiència dels recursos en el procés d'acabat. Tint Finish, reutilització de les aigües residuals per reduir l'impacte ambiental. Finsa, ampliació de la vida útil del producte, reduint a la vegada el consum d'aigua en la seva producció i ús. Arpe, adopció de l'ecodisseny, utilitzant fils reciclats i l'enfocament de vida múltiple en els seus productes. Simpasa, impuls de la sostenibilitat mitjançant la digitalització de la producció de cintes tèxtils. I Latures Arnau, fabricació de fils tècnics circulars i fils ecològics. Etisilk, reutilització de sobrants de teixit exterior per la fabricació de mantes per a nadons. Antex, enfocament cap a l'economia circular en la producció de fils. Cima, ús de sistemes innovadors de secat i curat per infraroig i acabats tèxtils sense aigua per processos més sostenibles. Marina Tèxtil, producció sostenible de teixits tècnics d'altes prestacions per a la protecció personal. TecniTiger, tancament del cercle dels teixits de protecció. Liasa, impuls de la simbiosi industrial, restes de fils sintètics per produir nous productes de packaging sostenible. El clúster també contribueix a la transició verda, promovent, facilitant i impulsant projectes dirigits a promocionar l'ecodisseny amb casos pràctics amb els nostres socis. Ecodistex, donar suport a la substitució de productes químics perillosos en els processos d'acabat. Flarex, Midwork, Sustex. Identificar les barreres de l'economia circular al sector i dissenyar solucions per superar-les. CircularTech, generar oportunitats de simbiosi industrial. PACTEX, desenvolupar eines de formació útils per a les empreses i estudiants sobre economia circular aplicada al sector. Cleantex, Destex, Textra. Proporcionar visibilitat internacional als socis del clúster presentant les seves experiències en esdeveniments internacionals. Connectar la indústria amb els proveïdors de recerca i tecnologia com l'ITAT, Institut de Química Avançada de Catalunya i Intexter per facilitar la innovació en sostenibilitat. El networking que genera el clúster és clau en la creació d'oportunitats d'innovació, en el desenvolupament d'habilitats i en la internacionalització per millorar el desenvolupament empresarial amb nous productes basats en la sostenibilitat i l'adopció de l'economia circular. L'AEI Tèxtils treballa amb els seus socis per millorar la resiliència del sector dels materials tèxtils avançats a Catalunya i impulsar-ne el seu creixement.